Molt bé. Però la decisió que jo prenc que és de fer un pas al costat, de fer un pas al costat i per tant de no presentar-me com a candidat de Junts pel Sí des de les passades eleccions del 27 de setembre, de no presentar-me com a candidat de Junts pel Sí a la reelecció a la presidència de la Generalitat. Vull deixar clar des del principi que per mi és una decisió que té un component dolorós, però estic molt tranquil. Insisteixo, s'ha anat confegint en aquestes darreres hores, que té algunes clàusules, que ara us comentaré, investiran la primera votació el candidat que jo proposi a la presidència de la Generalitat dintre del grup parlamentari de Junts pel Sí, que recordeu és el que té 62 diputats sobre 135, gairebé la majoria, no s'hi va arribar. El fet que no s'arribés a la majoria ha tingut conseqüències, ja ho veieu, però és la realitat i per tant ens hem d'enfrontar a aquesta realitat. La persona que jo proposo per ser candidat a la presidència de la Generalitat és l'actual alcalde de Girona i president de l'Associació de Municipis per la Independència, en Carles Puigdemont.